diftong es forma quan dues vocals seguides es pronuncien en la mateixa síl·laba. Es combinen una vocal forta, a, e, o, i una de feble, i, u, o bé dues vocals febles. Els diftons decreixents. La primera vocal és forta i va seguida d'una i o d'una u. Per exemple, els diftongs creixents. La primera vocal és una u darrere d'una g o una q. També ho és la combinació d'una vocal feble i una forta, o si es troba a principi de paraula, iogurt. O entre vocals, joier. Un hiat es dona quan dues vocals seguides es pronuncien en síl·labes diferents. Això es produeix quan una vocal forta va seguida d'una altra vocal forta, proesa. Una vocal feble es troba entre una consonant i una vocal forta, diari. Dues vocals que haurien de formar diftong no el formen perquè han de dur accent o dièresi en la segona vocal, veí, veïns. Els dígrafs són grups de dues lletres que representen un so. Quan s'arriba al final d'una línia, hi cal separar una paraula que conté un dígraf. Cal saber quins són els que no es poden separar. I els que sí que cal separar. Dues vocals juntes fan un so, és un diftong. Forta i feble o dues febles, quina cançó! Però si se separen tenim un hiat. Dues fortes juntes, però has escoltat. I els dígrafs, atenció! Numu, elle, guqua, i, lle no se separen, no! Ixis, R, S, S, T, xis, T, lle, jota, sí! Aprenem la gramàtica amb alegria! I fins aquí la píndola d'avui! Repassa cada